La gimnàstica artística torna a prendre protagonisme a la capital garrotxina amb el torneig Ciutat d'Olot, que arriba a la seva quarta edició aquest cap de setmana. Un any més, el pavelló municipal d'esports s'omplirà d'esportistes de totes les categories per participar en una de les primeres competicions de l'any, que comptarà amb prop de 500 gimnastes, una xifra important pel seu augment en comparació a les darreres edicions. Jo penso que la gimnàstica a nivell general ara està vivint un moment de créixer a nivell de Catalunya. Fa 7 anys estàvem parlant d'unes 1.000 nenes en competició, a dia d'avui gairebé n'hi ha 3.000. Enguany, el torneig es focalitzarà en la gimnàstica artística femenina, ja que a causa del calendari de competicions previst no ha estat possible la participació de la categoria masculina. Tot i així, categories des de la gimnàstica d'escola fins a la d'elit competiran aquest cap de setmana amb una alta participació olotina, gimnastes que s'han preparat per assolir el màxim de guardons possibles aprofitant que juguen a casa.